Hola a tots. Amigues i amics, vosaltres, nosaltres, som totes i tots Castelló per la llengua. I hem demostrat un altre any que som un poble que està dret i camina, que volem i sabrem viure en valencià. Tenim moltes raons per voler viure en valencià, i totes es resumeixen en una. En valencià és com ens agrada el món. En valencià formem part del món. Ens agrada perquè així honorem totes les persones que ens han precedit i han lluitat per ser valencianes, amb dignitat i estima per la nostra llengua. Per aquells que van signar el 1932 les normes de Castelló. Per aquelles i aquells que fa 300 anys no van voler oblidar qui eren. Per aquells primers valencians que acompanyaven Jaume I, arribats de Tàrrega, de la Segarra, del Ripollès, de Prades, de Solsona, de Cervera, de Balaguer, i també per qui ha vingut després, provinent dels llocs més diversos i han cuidat el nostre tresor quotidià, la nostra llengua. Diem, volem viure en valencià! Perquè no estem disposats a callar ni a donar la raó a qui ens vol condemnats al silenci. Volem una veu clara i potent. Volem una ràdio i una televisió públiques, de qualitat, honestes, valencianes i en valencià, que ens entretinguen, ens informen de veritat i expliquen com som en la nostra llengua. Com també volem rebre en les nostres cases els altres mitjans que parlen en la mateixa llengua. TV3, Catalunya Ràdio, IB3. I perquè ens agrada recordar el passat i viure el present, també volem preparar el futur. Per això estem ací, reclamant amb veu clara i potent, en nom de l'educació dels nostres fills i de les nostres filles, en nom de la justícia, la democràcia i la llibertat, prou retallades en l'educació pública, prou obstacles i persecucions a l'ensenyament en valencià, prou d'actituds autoritàries i antidemocràtiques del govern del Partit Popular, prou de destrucció. Nosaltres volem construir, volem recuperar les unitats educatives i les línies en valencià que han prohibit contra la voluntat de les famílies i mestres a Castelló i a tot el País Valencià. Perquè volem, podem triar. Volem viure en valencià. Volem viure en valencià. Volem viure en valencià. Volem